del Dia Internacional de les Persones Sordes, des de l'Associació Catalana per Persones amb Sordesa, us volem felicitar. Les persones sordes formeu una part important de la nostra realitat, ja que la sordesa pot manifestar-se més tard, tant com sordesa com de ceguesa. Compartim també l'ús de la llengua de signes, una llengua bonica i rica, i que defensem sense cap mena de dubte. En aquest dia volem destacar l'esforç de les entitats que treballem pel benestar de les persones sordes i sordcegues i recordar-vos que encara ens queda molt per fer per la igualtat de les persones amb i sense discapacitats. Feliç Dia Internacional de les Persones Sordes.